Retomamos en esta temporada nuestros espacios que dedicamos, como saben, a hablarles un poquito sobre la historia de la ciudad de Gandía, o mejor dicho, sobre aquellas personas que de una forma u otra han contribuido a escribir algún rengloncito, incluso alguna página de esa historia en la ciudad. Y hoy hemos invitado a estar con nosotros, yo creo que si lo tengo que definir de alguna forma, y sobre todo referido a la política, de ser como polémico. Porque yo creo que ni en las actitudes ni en los contenidos ha dejado impasible ni inocuo a nadie, ni del propio partido ni de los demás. Eso sí, también es cierto que es de los ediles que han pasado por el Ayuntamiento de Gandía y que después de muchos años de ya no estar en activo sigue siendo mentado y recordado en el Ayuntamiento y en otras muchas entidades. Estamos hablando de Ignacio Malonda, que fue durante unos cuantos años, 16. Ignacio Malonda, buenos días, bienvenido. Bon dia i gràcies per la invitació. 16 anys, 17... Bueno, 20 en total. En total, 20 anys. Perquè compta el Fauir, també. Regidor als ajuntaments. Quan allò de ser regidor i la política estava vist i exercida d'una altra manera, no? Bueno, era com aquell que diu que ser alcalde és lo més important per a un quan està en actiu. Jo diria que en principi, per els meus mèrits, que eren mínims entonces, pues lògicament ser concejal de l'Ajuntament de Gandia, de la ciutat de Gandia, per a mi era algo fora de lo que podia alcançar des d'una perspectiva d'una persona molt normal i treballadora i res més, no com la majoria de personatges que es van juntar en la primera i en la segona legislatura de gent, a més de preparar, molt preparar, diria jo, en les seues carreres de manera molt significatives dins de la ciutat mateixa. Ignacio Malonda, empresari, esportista, polític, ciutadà, per què un dia decideixes allò de vaig a ser polític? No, comencem per la part deportiva i la part del treball. Està clar que una persona en 30-31 anys ambiciona moltes coses i també les persones que s'encarregaven dels distints partits polítics estaven preocupats per a qui fitxem, com si estiguem parlant d'un club de futbol, és de veres. Bueno, crec que això continua igual. Sí, perquè jo després vaig intervindre en alguns casos que és així. I bé, em va agradar, jo era un poquet important en aquell entonces per al futbol i per l'empresa o les empreses en aquell moment, tant de cristal·leria com de construcció, i feia xoc, donava xoc, interessava i a la vegada jo també estava interessat en aquests moments per servir a una ciutat que ja es començava a donar-me coses. I la veritat és que a mi em va donar molt la ciutat de Gandia en la meva professió i en el deport, i jo lògicament tinc l'obligació moral de tornar-li. Allò era el que pensava en aquell moment i a més crec que estava capacitat per a la política local, que és molt distinta, com és lògic, a el que avui tenim en la regió, en el que és la comunitat autònoma i el que és el Senat o el Congrés, on les lleis van per davant de lo que ciutadans a modo de consultes i a modo de necessitats te poden transmitir. Ignasi Malonda, regidor del Partit Popular. Bé, jo... en aquell moment... UCD. Exactament. Sí, UCD. UCD, que va ser per a mi l'inici d'una autèntica democràcia que jo no l'he tornat a observar mai. En aquell moment, UCD era per a mi un partit amplíssim, molt ampli, des del centre-esquerra, quan a efectes d'algun que altre socialdemòcrata, però autèntic socialdemòcrata, uns centristes que es diuen perquè no es definien massa, i un centrodreta que va preferir estar inclusive dins de UCD a anar-se'n a el que va ser AP des del principi. O sigui que això és el motiu de la vinculació. Sí. Vaig ser tentat per una persona molt important que venia de l'estranger,
que era un gran socialista, no tinc que dir l'apellido perquè tots el coneixeran, de molta envergadura física i damunt en una deficiència en aquell moment, i em va ensenyar el que era la sede del Partit Socialista en la plaça Cris Rei. I allí vaig veure jo el que no havia vist més que en alguna que altra pel·lícula espanyola que anaven contra els soviètics, no? Allí estava tots fotografiats. Em va impressionar tant que no vaig poder acceptar. Per ell sí que ho haver acceptat, per una persona que era extraordinària i que, per tant, jo no he tingut en aquest aspecte ningú problema mai en el centre-esquerre, mai. Mai. En la persona que ha sigut honrar en la política, jo en la part íntima o la part particular... Allà cada un, no? Allà cada un. Però en l'aspecte general i com a ciutadà em va impactar molt i si no haver vist aquestes fotografies segurament... Segurament ara estaríem parlant d'una altra Sí, història. segurament, perquè jo estic més prop en el comportament en el centre-esquerre, en el comportament, que en la dreta. El que ocorreix és que n'hi ha 3-4 coses importantíssimes per a mi de principis que haver intentat també des de l'esquerra que haver sigut a Xina, que no ha pogut des de la dreta. En aquell moment, ser regidor a un ajuntament com el de Gandia era renunciar a moltes coses. Sí, però era també... Bueno, anem a veure. Un catòlic que ix en les processons i que ix com un ciutadà més i xire en una medalla que mos donaven i un emblema, que és l'escut de la ciutat de Gandia, això te donava alguna més. Era molt important estar en un lloc com l'Ajuntament que podies ajudar a moltíssima gent, de veres. És que el dia a dia de la política municipal és interessant a més no poder, perquè és que al despatx te venen de tots els colors, i no dic polítics, sinó de tots els colors de problemes que existeixen en la ciutadania. I allò a tu te reconforta cada vegada que solventes un xicotet problema. Jo vaig solventar, entre altres, sempre n'hi ha anècdotes, un xicotet problema del pare d'una regidora actual i de 2-3 legislatures que sempre li he recordat. És que només li vaig dir el que n'hi havia, diu, al cap d'uns dies ja estava resolt el problema. Problema menudet, però problema important. No, és un problema menut pel que ho veu de fora, però per al que el viu és un gran problema. Ixa és la qüestió. La qüestió és la tensió. No ha vingut a dir que el problema ni era important per això o per allò, sinó que lo important era la persona que tenies que atendre i que es va veure servida des d'un primer moment. Això jo, a més de que ho ha practicat, després ho ha predicat. Jo he anat a l'Ajuntament i estic anant contínuament a aportar la meva visió de xicotetes coses de la ciutat per a que els nostres regidors, en aquest cas del Partit Popular com és natural, facin també després les propostes corresponents o aporten allò que veuen bé o mal. En aquest sentit, a mi m'agradaria també que el que està ben fet per part del qui governa, no m'importa qui governa, se transmetisca també. Nosaltres ens han donat en aquell entonces l'agraïment i la felicitació per qualsevol cosa que era important per a tots. Això no estic veient ara últimament. Les coses han canviat molt en política? Sí. És de veres que també ha canviat la societat, ha canviat la ciutat, ha canviat... En realitat... Ignacio Malonda seria regidor ara? No. No. No, perquè jo estime a moltes persones que estan dins de l'Ajuntament i tindria que dividir-me, i això és difícil. Però, i també aconsellaria molt a les persones, lògicament per l'experiència que portem, dice que Sabe más el diablo por viejo claro, que por diablo. I és la qüestió. Avui, a més, és que avui som, jo diria que més oberts a l'opinió de cada un. Estem dispostos a escoltar a tots i al mateix temps quasi tots tenen part de raó. Per tant, no pots estar en un grup i no escoltar els altres. Avui és necessari que els oïts estiguin molt oberts perquè la societat s'està fent difícil, molt difícil. I la part econòmica que ha sigut decisòria en aquests últims anys en l'aspecte de que s'ha carregat a moltíssima gent i sobretot a la gent mitja-baixa, que és la que necessita dels apoyos, pues la veritat és que
Jo la tindria molt més i jo aniria buscant aquesta societat més tranquil·la i més normal que es traduís d'una altra manera. Nosaltres, els grans projectes no tenen que tapar les necessitats que n'hi ha en la societat i que són més simples i més ràpides de resoldre, perquè l'Ajuntament és l'ente més bonico perquè és el més prop del ciutadà, el que s'acosta en facilitat i, sin embargo, quan s'assenten en les poltrones, i jo tinc que dir que uns quants, per lo menos, note que canvien molt i deixen de ser el polític preocupat per la ciutadania i es converteixen en un jefe més que no vol escoltar a quasi ningú. Però així tot, i en tot el que ens ha dit, Ignacio Malonda és recordat, entre altres qüestions, a l'Ajuntament de Gandia per aquests agres enfrontaments verbals amb els seus adversaris polítics, sobretot als plenaris. Sí, jo explicaré per què, perquè potser la gent ara no ho entén, però no se'n recordarà. L'Ajuntament té unes quantes comissions que aporten el treball diari dels polítics i les necessitats de la ciutat. És molt agre estar treballant per la ciutat, aportar en la comissió moltes idees, o xicotetes idees, però importants per a la ciutadania, i que no vulguin atendre cap. I que jo intentava que aquest cap significara que la proposta no era d'Ignacio Malonda PP o Ignacio Malonda antes en la coalició que tinguérem Unió Valenciana, els Demòcrates i el Partit Popular, que va ser la segona legislatura. Jo intentava sempre que les qüestions que plantejava, inclusive que el nom d'Ignacio Malonda no existira en l'acte, però sí el que s'aportava. Perquè tenia raó, prova evident és que a continuació els altres fent una aproximació al tema i la proposta venia d'un altre partit polític. No m'ha importat això, però la veritat és que era molt difícil. Molt difícil només en aquest aspecte, en què mantenien la disciplina de partit cada un dels partits polítics, mentre que jo en això he sigut molt flexible. De hecho, vaig tindre que eixir, i no m'arrepentís, vaig tindre que eixir, per exemple, del plenari en un nomenament d'un polític en temps de la dictadura, alcalde de la ciutat, que li se va donar nom a un centre social. Però jo no tenia res en contra d'aquesta persona. El que tenia en contra és, després de tot el que ha ocorrit, i se m'ha demostrat a través de 20 i pico anys després, que el millor era no estar posant noms d'uns d'esquerres o uns de dretes, perquè porta i comporta que n'hi hagi... Reobrir ferides. Claro. Jo recorde aquests plenaris en els que Ignacio Malonda intervenia, no tenia vostè pèls en la llengua i n'hi havia enfrontaments clars i directes, però també és cert que només acabava el plenari, la discussió quedava al plenari i després era un companyerisme amb els polítics de l'altra bancada. Es comença per lo primer. Tu ja fa un poc de temps que estàs en els mitjans de comunicació. Una miqueta. Per tant, uns prous. Bé, exemple número 1. Factures en el caixó de mitjans de comunicació que quasi no podien i que jo podia estar en contra d'ells o d'alguns d'ells i, sin embargo, no té res que veure. Jo volia que ells se pagara les factures corresponents. Dir això era un insult en el plenari. Aguantar el xaparró era un altre insult. I alçar-se i dir el que jo ha plegat a dir era un insult pas de més, quan simplement el que jo demanava és que no em digueren mentirós. I això es comprova en el senyor secretari que està en la taula al costat de l'alcaldessa en aquell entonces, la senyora Frau, i baixar tan sols als despatxos corresponents i demostrar-ho. Quan els aparatos mòbils es van posar, com a exemple li posaré en marxa en l'Ajuntament, les factures eren mensualment, i no mentís, que podré dir, estaven entre 240, 230 i pico i 250.000 pessetes d'entonces, que avui són pocs diners.
a efectes de quantia. Bueno, en aquell moment Però en aquell moment era moltíssim. És de veres que entonces també aquests mitjos de comunicació com els mòbils eren caríssims, muy bien, però i me diuen que jo mentia quan no me permitien fer ni una fotocòpia i, sin embargo, jo ho tenia que tindre apuntaet i de lo apuntat era el que estaves denunciant. Bé, aquests rifirrafes, de totes formes, acabaven, com tu bé has dit, en un abraç al final del plenari i cada un on anàvem en companyia de altres companyes que no eren del partit, sinó d'altres partits, precisament, on ens donava la gana. Uns a jugar a cartes, altres a sopar i altres a altres llocs que no poden dir-se. Sí, però que molta gent sap on anàvem. Sí. I mos ho passàvem molt bé. De tots els grupos, de tots els grupos, torna a repetir. No és que es quedava en el mateix grup que està clar que tot. No, haurem pogut fer-nos denúncies, com avui es fan uns a altres, i, sin embargo, això no s'ha obert la boca mai en la vida on ha anat cada un. Era una qüestió de companyerisme? Era una qüestió d'entendre la política d'una forma diferent? Sí, jo no vull pensar que aquestes persones que avui existeixen en l'Ajuntament, que estan de tots els grups polítics, no tinguin aquesta gallardia i aquesta normalitat de serietat, sinó dic tan sols que aquells que formaven part en aquelles legislatures eren persones, entenc que un poc més nobles. Jo no permetís que una conversació personal d'un company en mi estaguera en contra del seu propi partit i dels seus propis companys, mai m'haurà servit a mi per a, en el plenari o en algun lloc, traure-ho per a perjudicar o al partit o a la persona que podia transmitir-me. Avui les traïcions són tremendes entre els propis grups. De fet, moltes vegades, i saps d'això un poquet, te venen informacions que vosaltres soleu dir com les qualifiqueu, és que m'han dit, i en això teniu prou, i sin embargo nosaltres no podíem dir-ho així. A mi no se m'ha... Mai en la vida ningú ha vingut a buscar-me a recibir una informació perquè jo no l'ha donat mai. Mai l'ha donat. Ni en contra, a favor sí, com és natural, però en contra mai. Així tot ha viscut èpoques convulses a l'Ajuntament i al partit. No, en el partit sobretot, perquè lo de l'Ajuntament, com antes han dit fa un momentet, era algo només espontáneo i en aquest moment després passava la tormenta. En el partit no. Se recorden encara enfrontaments, per exemple, amb Jeroni Banyús o amb el senyor Moragues, alcalde de... Sí, però jo vull dir, ho ha dit en moltes ocasions, ho ha dit inclusive quan tu estaves en Oliva. Sí. Ho ha dit allí, en aquell estudi, en una ocasió. Sí. Salvador Moragues, la que vam tindre ell i jo en pas descanse, a mi que no me'l toquen. A més, que no me'l toquen, I vull dir perquè tant el fill com la nora com tots els que estan alrededor del senyor Moragues a mi em volen i es bulc tremendament. Però tenim uns rifirrafes perquè, a més d'un poc gallitos, que érem els dos, cada un en el seu lloc, intentàvem, sobretot, plasmar la idea com a veritat única, i això tampoc pot ser, perquè ell no tenia sempre la raó i jo, per descomptat, la tindria menys en aquell moment. Però jo vaig estar a punt de muntar-li en la porta de l'alcaldia, una tenda de campanya, i gràcies al senyor Moragues Enrique, l'Enrique Moragues Nadal, allò no va continuar i ens van dir per apel·lar. Però tot acabava ahir. És que no n'hi havia altra cosa. No es feia per fer-li mal o fer mal a l'Ajuntament o al grup. No era una qüestió personal. Res, mai. Mira, jo en Ángel Sánchez Rodrigo, en Morenilla, Emilio López Morenilla, en Juanjo Sabater Solsona. Això és tot de la primera legislatura. Nosaltres hem tingut reunions quan l'autopista famosa que el senyor Cipri Molinero Lloret i Paco Candelas que van pas descanse estaven d'una manera fortíssima antes d'entrar en el consistori i després quan van entrar
es va dirimir tota aquesta situació de l'autopista en una conferència en l'Institut Laboral, encara me'n recorde, però és que després es va traslladar tot a la planta baixa, que era de Tano, que diem, baix del Banc de València, al costat. Sí. Tant el Banc de València, que el vam ocupar en les obres, com la planta baixa, que després va ser restaurant o formava part d'allò. Bé, tot això ho conté perquè, repetim, les discrepàncies tremendes, però tots anàvem en la mateixa direcció quan interessava el que estàvem discutint. Quan era per el bé de la ciutat, no hi havia colors. Era un fet tremendo. Allí ningú volia algo distorsionat políticament. També recorde el tema del Teatre Serrano, ja en Pepa Frau com a alcaldessa, les diferències que teníem eren enormes i, sin embargo, el consenso també va existir. O la majoria de vegades, quan no podíem donar-li el sí, l'abstenció també es va crear. En la façana marítima, l'abstenció del Partit Popular porta perquè l'esquerra no volia. En aquell moment la cosa era complicada. El PSOE sí, perquè el PSOE a fi a cap era el que governava, però n'hi havia un pes específic en el senyor Emili Salfa en aquest moment i el senyor Bernat Rodríguez Castelló. Sí, és que si no m'hi un nom, no m'hi res, val. O l'apellido. Vinc a dir que, però així i tot, nosaltres ens reunirem en Beniopa i en altres llocs quan la crisi del senyor Salvador Moragues Bertó, en pas descanse, el bloc i nosaltres, per a profunditzar en l'assumpte, que anàvem a fer coses grosses. Sin embargo, hasta ahí va plegar el consens. Va haver una comissió investigadora del tema del pavelló i cada un va explicitar allí allò que creia o allò que havia vist o allò que no volia veure, també. Sí, perquè de tot n'hi havia. De tot n'hi havia. I després, la frase de antes que mos servís per quasi sempre, després no passava res. Estàvem en una harmonia tremenda, però intercanviant uns i altres quan anàvem a dinar o a lo que fora. No, n'hi havia bon rotllo. I jo és que, a més, ja en l'inici ja ho he comentat, jo estava molt més al costat d'eixa esquerra en el treball i en l'interès de la ciutat que quasi en els meus propis. Vaja, que era més en aquest sentit d'esquerres que no de drets. I de hecho s'ha demostrat després que, salvo les persones que lamentablement han faltat, que són moltes, d'eixa primera i segona legislatura, la veritat és que continuen una relació millor en els estranys que en els propis. Si Ignacio Malonda haguera pogut governar, perquè ha sigut regidor sempre a l'oposició. No. En UCD no. En UCD va estar al govern, però va ser sols al principi, eren temps encara molt, diguem, molt tèrbols. Sí, allò de construir. Sí, i molt ideològics. Molt ideològics. Si en aquestes altres legislatures Ignacio Malonda haguera estat al govern, quin haguera sigut el projecte que li haguera agradat dur endavant en Gandia? Pues el gran projecte, o uns dels grans projectes, el passeig de les Germanies des del riu Serpis, haver hagut un subterrani d'aparcaments per deixar lliure totalment la ciutat, tot el centre de la ciutat haver estat albergat en la ramificació que haver plegat fins a l'antic hospital, perquè ja és antic, seguim prou jove, el de Germanies, i ramificant el que era una idea que va portar també el PSOE, des de les escoles pies, passant per Duc Carles de Borja i els carrerons per a morir entre passeig o placeta d'Escolomets. I les ramificacions eren per les bocanes d'entrar, no que fora només des del riu. Allò ha assenyalat jo com a columna vertebral, no? Però després ramificacions perquè els carrers que tenia que tindre entrada i eixida, pues es pogueren donar. Però per a mi això hauria sigut algo sensacional per a 70, 80 o 90 anys, o per a sempre, perquè jo estic segur que tenim que acabar o a peu o en bicicleta, per la ciutat. Els cotxes han d'acabar deixant-se a un costat. Com a natural. I el problema dels minibusos, una altra pelea, la senyora Frau,
per què compra, per què decideix en Itàlia comprar o obligar-se a comprar autobusos que no passaven per els carrerons, per favor, és que allò és com fer el famós pont en un lloc que no n'hi ha riu. Pues és lamentable, no? I això és una crítica. En Pepa Frau, com a alcaldessa, les diferències no tenien que haver sigut tantes i, sin embargo, es van produir perquè el treball era distint. No vull fer una crítica, però diré que ella volia lluir-se, a més de... Vaja, que l'inici del canvi de la política a Gandia pensa vostè que ve induït per Pepa Frau? Totalment, efectivament. No estaré dient pa mal, però estaré dient que distint. Allò era gent del poble per al poble. I després has començat el tema econòmic a influir moltíssim en l'actitud i comportament de cada un dels grups. Era com si tingués que llevar-li el pa a algú, perquè si no quedava bé en un enfrontament, en una confrontació en el plenari o en els mitjans de comunicació, que en principi eren escassos, i després, gràcies a Déu, tant vostès com altres mitjans... Això va anar proliferant. Sí. Ells també, alguns també s'han aprofitat d'aquesta situació per a salvar-se, és de veres. Però, bueno, almenys la gent ha pogut en tot moment distingir a cada un. I jo, l'única presumpció que tinc en esta vida és que tinc que dir adiós a 1.000 ciutadans gandienses tots els dies, tinc que parar-me 999 vegades com a mínim per la ciutat, i això a mi me satisfà i me recompensa de sobre d'aixòs moments que podien ser tirants, però que eren, després, quan fer la reflexió, eren agradables. O sigui, s'arrepenteix d'alguna de les coses que va fer o va dir? No, al contrari. A mi jo haver volgut tindre 24 hores del dia completes, que quasi les feia, per a poder ajudar més. La meva missió en la política no ha sigut res tècnic. Ha sigut sempre atendre al ciutadà i buscar no el millor, perquè això jo estic segur que quasi tots, però la rapidesa segurament és un defecte del qui és un xicotet empresari com jo, que som ràpids en actuar en el nostre ofici o en el nostre treball, i la política és lenta en aquest aspecte, i tens que m'emprendre les coses amb molta rapidesa, però molt transparent, perquè això te permetís que després te puga uno firmar aquesta oferta que has fet, que entenen com que t'has passat de la ratlla i després no te volen apoyar, no. Com ho fas en bona fe, no n'hi ha problema en que tu facis coses per a que vagi ràpid i després replega l'ajuda mitjançant la firma corresponent que permetís que vagi. Vaja, que pensa vostè que el tècnic ha d'estar per a facilitar el treball del polític i no al revés? Totalment, però és que a més el polític té que avançar tan ràpid que no li permetís ja ni parar al funcionari. Però vaig més lluny, en el sentit que el funcionari sí que té que necessitar sempre la seva pròpia firma per reafirmar el que està ocorrent. El polític no, el polític pot passar-ho sense firmar, si és bona voluntat i no vol enganyar a ningú, després no n'hi ha ningú problema en raspar, que tots tenen por. Per què té por un en raspar? Perquè no ha fet la cosa bé. Perquè si ha fet la cosa bé, igual dona antes que després. Raspa i listo. I això dona, jo no diré només llibertat al funcionari, li dona confiança i al mateix temps li dona rapidesa a l'administració local, que el que li fa falta és que no se paralitzi per a res. En res, en els pagos el mateix i en els cobros el mateix. L'Ajuntament, quan posa en marxa algo que vostè no ha pagat i té que pagar en interessos corresponents des del minut 1 que li ho cobra i es posa en marxa, no? Pues entonces, per a pagar també, jo no entenc com diuen 51 dies o 81 dies o 91 dies. O 300 i pico dies. O 300, sí, però això anava més. No ho puc entendre. Primer són els compromisos reals de lo que està ocorrent en la pròpia ciutat. I a continuació venen després eventos, venen després inclús els jornals, o millor dit, o els emoluments dels polítics, però s'han de que cobrar antes un polític que prestar un servici. No ho ha entès tampoc.
les actes estan ahí. Qui va estar en disconformitat en el tema, en el seu dia del cobro i de les quantitats, que després no seguen massa desorbitades, va ser suficients en aquell moment per a que a molts s'agradara la política. No estan anant a la política, lamentablement, per fer un bé a la ciutat, sinó per un benefici propi. Jo no vull clavar-me massa, però n'hi ha poc... Vaja, que és vostè d'aquells que diuen que la política ha de ser una ocupació però no un ofici. Claro. I si és un ofici, tenen que canviar de com és el comportament, que també ho admitís. Sí, entonces el comportament és distint. Però que a la Bartola moltes hores, en el despatx moltíssimes, en el carrer poques, i vestit quasi tots els dies en la jaqueta, pues la veritat és que no és el millor per a... Parle a nivell local, En una ciutat ja, Gandia ja es comença a fugir-se'n d'eixa població que encara pots controlar. Però a pesar de que no pots controlar massa, la pots controlar encara. Ahir el polític local té que multiplicar-se per 40. No podem enxufar, i dic de veres, enxufar no podem enxufar ni el Partit Popular, ni el Partit Socialista, ni el Bloc, ni Mareas, ni Dios que lo fundó, de que n'hi ha per així no n'hi ha tant per igual té. No es poden enxufar, no es pot enxufar a la gent. Es té que contratar en tot cas a la gent. Primer és que són funcionaris i a continuació contratat. Però contratat no que després el contrat vaig ni siquiera el mires per a que vagi prorrogant-se per si mateix i després tindre l'obligatorietat de tindre-lo d'una altra manera distinta a lo que és el funcionari, però fixa igual. Això no pot ser. No pot ser perquè estem creant clientelisme i estem creant també una societat... És el problema de l'Ajuntament de Gandia o dels ajuntaments en general, el clientelisme? Com conec el de Gandia a fondo, no per entonces, sinó per ara també, soc una persona que el xafe quasi 2 o 3 vegades a la setmana per distints assumptes, considera que sí. I torno a repetir que n'hi ha persones molt valioses també, que això no sigui una crítica només, perquè n'hi ha persones molt valioses que m'han demostrat, a més, contraris políticament, no personalment mai, que sí que valen i sí que estan posant el seu granet d'arena per a que això funcioni cada dia un poc millor. I no són dels meus, que també n'hi ha dels meus, però vull dir que no són dels meus. I jo no he tingut mai pèls en la llengua per a alabar i halagar a aquestes persones, mai. De fet, sempre he comentat i sap la gent que jo, a l'hora de fer feina, coincidís més en les d'esquerra que en les de dreta. A l'hora de principis variem un poquet. Jo soc separat i, sin embargo, crec firmement en la família i en la parella, no la família només, que tots, separats o no, està clar que la família la volen el 100%, no? Però que en això diria el mateix. Jo mantenc en la finalitat del social molt més en l'esquerra que en la dreta. A més, la meva vida actua així, la meva vida particular i econòmica, més des d'aquesta perspectiva que des de l'altra. En això anem a quedar-nos. Ignacio Malanda, ha sigut un plaer. Des d'ací, si em permetisses, li dono un record grandíssim als amics polítics, com és natural, als que se n'han anat, que són els que lamente, i als actuals només es dic que de quan en quan que llisguen algun acte del passat i es donen compte que en una simplesa i senzillesa tremenda, però en un ardor per fer les coses i per avançar i per... Encara recorde, és 49 milions de pressupost el primer any, de pessetes l'ordinari i 49 l'extraordinari, que va passar després a 250. Bueno, eren altres temps, però no per això. Estos tenen que ser pitjors, tenen que ser millors, tenen que procurar les persones que van i que vindran a l'Ajuntament de Gandia i que estan, tenen que procurar que això canvie per bé de tots, d'ells també, per descomptat. Però n'hi ha gent molt jove que, si no s'espavila, després tindrà problemes d'ocupació. Han de canviar les coses, Ignacio Malanda, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres sempre.